Hola. Hola. Teniu sabates per nens? No. No? Per nens no en teniu? Vinga, gràcies. Adéu. Hola, bona tarda. Bona tarda. Sabates per nens no en teniu? No. Que no, però ja m'ho ha semblat per... No en tinc. No. Molt bé, cap problema. Ho sento, Moltes De gràcies. res. Adéu, Adéu. passeu bé. Ai, perdona, una de quart, sisplau. Què més? Ja està. Aquí? Sí, 75. molt bé, ho poso aquí. Gràcies. Hola, bona tarda. Em pot vendre una aigua petita, natural? Agua natural. Sí, per emportar, sisplau. Molt bé, què li dec? €1. €1. Miri. Gràcies, adéu. Perdona. Els testos aquests rodons, què valen? Qual? Els rodons d'aquí, és que no l'he volgut tocar. Sí. El d'aquí? Sí. És que no l'he aixecat, Segur que deus tenir el preu, però no ho he vist. Només és per saber-ho. Este? No, aquests rodons. Este. Sí. 2.95. Vinga, ja està. Merci, Apa, adéu.